La llet i els seus derivats han estat els protagonistes un any més de la Fira de la Llet a Vilobí d'Onyar. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer cap de setmana s'ha celebrat a Vilobí d'Onyar una nova edició de la Fira de la Llet. Uns dies on la llet i els productes derivats són els protagonistes. Un esdeveniment creat per promocionar el sector agrícola i ramader de la comarca. Un cap de setmana en què s'han organitzat un ampli ventall d'activitats. La programació s'ha encetat divendres amb un maridatge de vins amb formatge a càrrec del celler La Vinyeta. El dissabte al matí s'ha dut a terme la inauguració oficial de la 13a Fira de la Llet amb la participació de diferents autoritats, com ara la presidenta del Parlament de Catalunya, Anna R., l'alcalde de Vilobí d'Onyar, Lluís Salvi, i Joan Vinyoles, organitzador de la fira. L'acte institucional també ha servit per donar el reconeixement al mèrit lleter a l'Associació de Dones del Món Rural. En acabar, les institucions han visitat la fira acompanyats de la colla gegantera de Vilobí, Salitja i Sant Dalmai, amb els capgrossos Bepa i Lola. La Fira de Llet pensa que poder de la comarca de la Selva som capdavanters amb número de litros de llet. Vilobí, Salitja i Sant Dalmai sempre ha sigut un referent en vaca i bueno, un altre puesto és la mel, l'altre puesto doncs és la poma i aquí tenim la llet, el forratge, els camps estan dedicats més que tot a forratge per vaques, tenim explotacions molt grosses, ha canviat una mica això, però bueno, és el que toca, ens hem d'adaptar a el que ve i anar tirant endavant. Durant els 2 dies hi han hagut instal·lades paradetes amb tot tipus de productes, tant llet, formatge com altres productes artesanals. La cuina ha estat un dels pilars fonamentals de la programació amb diferents show cookings, a càrrec de Vanessa Pijuan, amb la llet i els seus derivats com a ingredient principal. Un dels tallers ha estat destinat al públic jove i adult i l'altre als més petits de la casa, on han après a fer una hamburguesa i a elaborar els diferents condiments que l'acompanyen. Els infants també han pogut divertir-se durant tot el cap de setmana amb altres activitats, com ara l'espai Bestiorum, on han trobat animalons de tota mena, com ara conills, porcs, vaques o cabretes. També hi ha hagut instal·lada una vaca de plàstic amb la que han pogut aprendre a munyir. A la programació també hi ha hagut espai per als concursos. De la jornada de dissabte destaca un any més el concurs de paletes, arribant ja a la 8a edició. També s'ha celebrat el concurs de pastissos de formatge i flam d'ou, així com el concurs de munyir a mà. La valoració és bona, és una fira que s'hi ha anat afegint actes i més actes, concursos, és una fira que està establerta i el que costa és fer no costa gaire és fer les primeres 3 o 4 fires, però la 12a ja comença a consolidar-se. Llavors tenim un futur que em sembla que està agafant molta empenta i la irem conservant i mirarem de ser-hi, de gaudir-ne i de tirar-la endavant sempre que ens ho permeti el temps, que diguem. De l'última jornada de la fira, la de diumenge, destaquen l'exhibició de puntaires, a càrrec de la llar de jubilats Santa Margarida. L'església de Sant Esteve de Vilobí d'Onyar ha acollit un any més l'ofici solemne en honor a Sant Galderic, amb ofrenes de productes de la terra i amb l'acompanyament de la coral Ressons de l'Onyar. Tot seguit ha tingut lloc la desfilada i benedició de tractors, coneguda popularment com la tractorada. A la tarda la programació s'ha animat amb una cercavila amb recorregut per la fira, amb la xaranga d'Amer. En acabar, un dels actes més demandats per grans i petits, la xocolatada popular. L'activitat que ha tancat la programació d'aquest 2023 ha estat el concurs de menjar flams, una de les activitats més esperades de la Fira de la Llet. I estos, jo! Mira, mireu com hi va. Ja va pel quart, ja va pel quart. Primer, sisplau. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet.
Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.